Continuem amb el mòdul de fractals i ara el que farem és, mitjançant el mètode de joc del caos que hem calculat abans del triangle Sierpinski, l'ampliarem i farem el mateix fent polígons semblants, podrem fer pentàgons, hexàgons i els que vulguem i fer un fractal de la mateixa manera. Doncs el que farem és escollir el mateix, agafant el mateix algoritme que teníem del triangle Sierpinski i l'ampliarem, aprofitant una mica el que ja teníem. Doncs, per exemple, jo agafo el que teníem abans, que era aquest d'aquí, teníem els punts. Doncs el que haurem de fer primer és preguntar quants costats volem. D'acord? Llavors el que farem és preguntar aquí, sensors, pregunta, quants punts vols que tingui el polígon per construir el fractal? Preguntarem això i ho guardarem a resposta. Molt bé. En aquest cas, el que farem és, doncs, hi posarem, per exemple, un altre vestit i podem posar, podem importar un vestit més divertit al que ens pregunti. A nosaltres ens agrada fer honor a l'Alonso, com a bon matemàtic era. I el que farem és, doncs, canviarem el vestit a l'Alonso i farem aquesta pregunta. El posarem a... El mostrarem. El farem anar al mig. El posarem al mig. Mostra, fixa la mida la posarem la que hi hagi, si no ja ho canviarem. Molt bé. Ara, un cop tenim això, el que ens interessa és guardar la resposta. Llavors, ara en aquest cas, abans teníem amb el triangle Sierpinski, teníem tres punts. Ara creem una variable que es dirà punts, que serà el número de punts que tenim. Li diem punts. I el que farem és assignar a punts la resposta. Llavors, si ens diuen que són tres punts, sortirà el mateix, surten quatre, cinc, el que sigui. Molt bé. El que farem és el mateix, en aquest sentit. Diguéssim, traurem això del puntasso de moment, assignarem aquesta llista a la llista de vèrtex i assignarem la posició X i posició K. I llavors haurem de construir-ho. Però quantes vegades haurem de repetir? Clar, dues per què? Dues era perquè un triangle eren tres. Ara, en aquest cas, el que haurem de fer és repetir aquest procés. Quantes vegades? Doncs els punts que tenim menys un, perquè abans que teníem un triangle eren tres i hem fet dos, doncs ara igual. I quants passos ens hem de moure? Bé, doncs això dependrà. Aquí us proposarem ara una certa mida, però us proposarem un cert grau. Clar, els graus sí que ho sabem. Sabem que, per força, això haurà de ser una divisió de 360 entre el número de punts, com heu fet en el mòdul anterior. Llavors aquí posem en els punts. I nosaltres hem escollit que la posició, els graus i els passos que faci, doncs en aquest cas sigui 900 pel número de punts, dividit pel número de punts. I així és el que anirà construint el meu polígon. Això construirà el nostre polígon i a més anirà guardant les posicions de cada vèrtex en aquesta llista de llistes com hem fet abans. Molt bé. Ara l'únic que ens faltaria aquí és dir al principi on volem que estigui. En aquest cas el que farem és que apunti cap a la dreta, com hem fet abans, i ara en comptes d'anar en una posició concreta, el que farem és que comenci en la posició vertical, sí que en el menys 130, però que la X depenent del polígon, perquè si no ens quedarà centrat. Nosaltres proposem una manera, però es pot fer de moltes altres. I el que proposem és, per exemple, que vagi a la posició menys 450 dividit pels punts. Llavors, si són 3 punts, va parar al menys 150 com abans. Si són 4 punts, clar, cada cop anirà més cap al centre, perquè com que es anirà obrint, doncs anirà més cap al centre. Com menys punts, més cap a fora se'n va. Molt bé. Si fem això d'aquí, el que tenim de moment és que, ui, ens surt l'Alonso superpetit. Doncs, per tant, hem de canviar la mida de l'Alonso. Fixa la mida al 100%. I ara així ens surt l'Alonso. Ens surt torçat. Ha fet això tan és, però queda més bonic si apunta cap a la dreta. Quants punts vols que tinc per construir fractal? Doncs, per exemple, diem 4. Si diem 4, ens construirà els 4 punts. Però, clar, aquí el que hem de fer és canviar el vestit una altra vegada, posar el puntasso. Canviarem el vestit, però el canviarem abans de fer els punts, un cop ha respost,
Ui, aquí assigna els valors punts, no és veritat. Aquí hem d'assignar-li la resposta. Ens havíem equivocat abans, i això és els sensors, i havíem d'assignar-li la resposta. Aquí quan pregunta quants punts vols que tingui el polígon per construir fractal, a punts li assignem la resposta. I aquí li posem el vestit de puntasso. Si tornem a provar, diem quan vols, diem 4, i s'ha quedat aquí. Perquè ha començat aquí, ha anat aquí, aquí, aquí. I si ensenyem ara la variable, la llista de vèrtexs, veureu que tenim les posicions, les 4 posicions del quadrat. Si haguéssim posat 5, doncs tindria 5 vèrtexs. No cal que ho provem, oi? No cal. Molt bé, continuem. Ara, un cop tenim que ja hem construït el nostre polígon de 4, de 5, de 6, del que sigui, ara el que volem és que faci justament el fractal. Llavors, això com ho farem? Doncs vinga, el que farem és canviar la mida del punt aquest. Pim, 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 perquè el punt sí que el volem més petit. Posarem, per exemple, un 10%. I el que farem és executar què? Això d'aquí. Què feia abans? Abans assignava al vèrtex actual un nombre entre 1 i 3, perquè hi havia només 3 vèrtexs. Però ara quants n'hi ha? N'hi ha una, no ho sabem, depèn, és de punts. Doncs farem de 1 entre punts de la llista de vèrtexs. Ha d'apuntar cap al vèrtex igual? Sí. I molta distància a la meitat. Això ja és un altre tema. Això ja és un altre tema, però no estaria de més provar-ho ara aquí. Del que tenim és que si jo engego aquest i poso, per exemple, un 4, quants punts? 4. Ell em va fent una cosa estranya segons la mida aquesta i m'està omplint un quadrat. Per tant, no m'interessa. Jo m'interessa jugar amb aquest valor. Aquí hi ha una de les gràcies, que segons com juguis et pot sortir un tipus de fractal o un altre. Nosaltres ens hem basat en un article que explicava que si fèiem servir el número de punts dividit pel número de punts més 3 i multiplicàvem per la distància, això ens quedaven uns fractals bastant xulos i que podrem representar després de forma recursiva. Doncs anem a fer-ho d'aquesta manera. Llavors el que hem de fer és canviar aquest càlcul d'aquí. Llavors el que hem de fer és, vinga, a baix hem de posar el número de punts més 3. I a dalt hem de multiplicar la distància aquesta, que és important, la distància, per això sí que l'hem de multiplicar per el número de punts. Llavors, això ens queda això d'aquí. És a dir, els punts per la distància a punts més 3. Fixeu-vos que si jo tinc 3 punts, que és el triangle, tindria 3 i aquí tindria un 3 més 3, és a dir, 3 sisens, que és un mig, és justament la meitat. Per tant, el triangle Sierpinski és un cas particular d'aquest. I això també funcionarà pels quadrats, pels pentàgons, pels hexàgons, pels que siguin. Doncs anem a provar-ho. Engego i, per exemple, dic que té, trec que no em surti els punts aquí, i dic que té el pentàgon, 5. Doncs m'ho va construint i m'ho va pintant perfectament. El que passa és que veiem que el punt és una mica gran i el que farem una mica més petit, canviaré la mida del puntasso aquest, li dic que sigui de 5 i veieu que va omplint. I fixeu-vos que tinc un pentàgon que té 5 pentàgons, que cada pentàgon d'aquests té 5 pentàgons i cada pentàgon té 5 pentàgons i així fins a l'infinit.